El president Ximo Puig ha participat en la lectura col·lectiva del Tirant lo Blanc al pati gòtic del Palau de la Generalitat. L'acte, organitzat per l'Associació Cultural Fallera de Na Jordana, ha finalitzat amb la lectura per part del cap del Consell del Deo Gràcies de la novel·la de Joanot Martorell. Deo Gràcies. Así fenéis lo llibre del valerós estrenú cavaller Tirant lo Blanc, príncep e César de l'imperi grec de Constantinoble. Després de la lectura, el president ha destacat la gran categoria social i cívica que ha aconseguit la falla de Na Jordana. La cultura, la ciutadania, el civisme, tot allò que en aquests moments fa la falla de Na Jordana molt més que el que ningú fins ara havia arribat. Aquest acte ha culminat un cap de setmana en què la rodalia del Palau de la Generalitat ha viscut la recta final d'activitats amb motiu del 9 d'octubre. La plaça de Manises i el carrer de Cavallers han servit d'escenari per a les actuacions musicals que han omplert de música i espectadors l'espai públic, així com el correfoc o el videomapping que han il·luminat la façana de la seu del Consell.